Bones, som en Marc, l'arranjador de Clica, i en Joan, el director, i us ensenyarem a cantar No el deixis sol, de Marc Serrats. Molt bé, anem a mirar l'estrofa de la cançó. A l'estrofa de la cançó, la solista diu una cosa i nosaltres responem. Sempre igual, ella diu, nosaltres responem. I ella comença dient, si algú se sent sol, i nosaltres responem, tu no el deixis sol. Ella diu, si algú juga sol, i nosaltres responem, tu no el deixis sol. Ella diu, si algú es riu de tu, i nosaltres diem, tu no et riguis d'ell. I ella diu, si algú plora sol, nosaltres responem, tu no el deixis sol. Molt bé, com que ara no tenim aquí la solista, en Marc farà de solista, amb el piano, nosaltres responem. Sí? Provem-ho. Un, dos, tres, i... Tu no el deixis sol. Tu no el deixis sol. Tu no et riguis d'ell. Tu no el deixis sol. A l'estrofa 2 fem la mateixa estructura, solista i nosaltres. La solista diu, si algú canta sol, nosaltres diem, tu no el deixis sol. Diu, si algú camina sol, tu no el deixis sol. Aquí diu, si tothom es fica amb ell, i ens diem, no facis com ells. I ella diu, si algú no té amics, i nosaltres diem, tu no el deixis sol. Ho tornem a provar? Igual d'abans. En Marc fa la melodia, nosaltres responem. Un, dos, tres, i... Tu no el deixis sol. Tu no el deixis sol. No facis com ells. Tu no el deixis sol. Molt bé. I recordeu, tots aquests gestos que estem fent per aprendre les lletres no els hem de fer a la cantata, no els farem en directe ni quan assagem. Aquests gestos són només per aprendre la lletra de moment, d'acord? Els gestos que fem, les coreografies, estan en els vídeos que ens ha fet la Lali. I llavors, algunes d'elles coincideixen amb el que fem aquí, però d'altres no. Anem molt amb compte. Anem a fer la tornada de la cançó. Ja veureu que la tornada és molt potent i s'ha de cantar amb molta energia. Anem-hi. Diu... No tinc por de ser especial, tothom és especial, ningú vol tenir por. Ho fem junts? Dos, tres, i... No tinc por de ser especial, tothom és especial, ningú vol tenir por. Repetim. No tinc por de ser especial, tothom és especial, ningú vol tenir por. Molt bé. I entonada seria així. Dos, tres, i... No tinc por de ser especial, tothom és especial, ningú vol tenir por. No tinc por de ser especial, tothom és especial, ningú vol tenir por. Molt bé. Ara que hem après l'entonació i la lletra de la cançó, ja podem anar als altres vídeos i cantar-la. I si ens queda algun dubte, tornem al principi d'aquest i el tornem a veure, que va més tranquil i més lent. Ja ho sabeu. Salut i música.